Mireu, jo crec que ens han deixat molt clar les persones que van tenir aquesta idea de començar, aquesta idea que es diu cristianisme i justícia, quines coses havíem de tenir molt clares de cara al futur. Se'ns ha parlat de ser senzills, de ser petits, de ser sensibles amb la realitat, de ser rigorosos, de fer-ho amb altres. Per tant, aquest és l'ADN de cristianisme i justícia, sense el qual no tindria sentit el nostre futur. I per tant, tenim incorporat. Però deixeu-me que us digui el que creiem que poden ser tres coses que ens posem a la motxilla d'aquests 30 anys i un dia per començar a caminar a partir d'ara. No és un catàleg de temes, de qüestions, d'actualitat que van sortint. Jo crec que la realitat ens anirà dient quins són els temes, com els nostres quadres fan, que hem d'anar abordant. Són tres coses que creiem que no podem perdre. La primera cosa que ens posem en aquesta motxilla és estar atents als signes dels temps. Per tres motius. Perquè necessitem actualitzar-nos constantment i adaptar-nos a un context que, com sabem, és canviant, que requereix de noves formes i llenguatges, que pretén arribar a la gent, interpel·lar-la, dialogar, reflexionar junts, perquè la conjuntura és especialment excepcional. S'ha dit que no estem davant d'una època de canvis, sinó davant d'un canvi d'època. Això que no és cap mèrit dir-ho, que ho diu molta gent avui, volem saber què implica aquest canvi, quines transformacions socials, polítiques, econòmiques, culturals s'estan produint. Entendre-les i apropar-nos a elles és l'única garantia que la nostra reflexió no es quedarà enquilosada, sinó que respondrà a l'especial urgència d'aquests temps i a la construcció d'una reflexió que porti llums i noves vistes. I volem estar atents als signes dels temps perquè, com a centre, sempre hem escollit estar les qüestions frontereres, com ja s'ha dit, i que la nostra reflexió pugui contribuir a transformar la